Hola, nois i noies, benvinguts un dia més a la comunitat catalana de Nintendo. Soc el Mironet i avui us porto les primeres impressions de la nova funda de Skull & Co. per Nintendo Switch. Com sabeu, aquesta és la Nintendo Switch completament normal i la funda que van treure de Skull & Co., que és una marca que va sortir, si no recordo malament, amb crowdfunding, vale? És a dir, i la gent va començar a portar pasta per desenvolupar una funda, van crear aquesta funda. No sé si la podreu veure bé, però al final aquesta funda el que feia era fer que la consola tingués uns agafadors i a més protecció, no? Aquesta és la Nintendo Switch original, la versió 1, està una mica feta a caldo, pobreta, i era fàcil, tu col·locaves així la funda i tu tenies uns agafadors i la veritat és que la consola a nivell portàtil es gaudia molt, molt més. A més, tenia uns acabats molt bons perquè, com podeu veure, si no ho veieu, us intento ensenyar una mica, tant el ZR com, bueno, els gatillos, diguéssim, estan completament protegits, amb la qual també fan un tacte molt agradable, i llavors, lògicament, tenia els compartiments, el que seria per col·locar el joc, vale? La sortida d'aire i l'entrada de jack, vale? A més, per sota, lògicament, també podies carregar la consola. El que no podies fer amb aquesta consola era treure la pota extraïble per posar la consola en mode sobretaula, vale? I això és l'única pega que jo li trobava. A part, una de les pegues que també li trobava en aquesta consola és que, en aquesta consola no, en aquesta funda, és que el jack, no sé si ho podeu veure aquí, vale? Té una mica de relleu, vale? I té una mica, lògicament, la funda el cobreix. Llavors hi havia molts adaptadors, molts jacks, com és en aquest cas, que no acabaven d'entrar. Llavors jo cada vegada, per exemple, que feia directe, havia de treure la funda, per exemple, sempre havia de fer treure la funda i havia de col·locar la funda en el dock i posar llavors el cable jack, que evidentment sí que entra a la perfecció i no has de fer cap contacte ni pressionar més del compte, no? I a més, si volies jugar, com us dic, a la terrassa sobre taula, doncs havies de treure la pota i havies de treure la funda perquè si no era completament impossible. Vale. Va sortir la Nintendo Switch OLED i tothom deia que era exactament el mateix tamany, no? Van començar a sortir comparatives i de seguida es va veure que no, que tot i canviar la pantalla, la Nintendo Switch, diguéssim, no sé si ho podreu veure aquí, de fet es veu molt poc, es veu sobretot en aquest cantó, a veure si ho sé fer bé, que surt, sobresurt una mica la consola. Què vull dir? Que si tu agafes la funda que ja a tots ens anava bé, de Skull & Co., que tenia els pocs efectes que he dit, la funda és completament, és a dir, no entra, és impossible. Vale, és una funda que no és barata, a més et ve amb una... Bueno, tens diverses opcions de compra, però et ve amb el que seria aquesta bossa, vale, on tu pots posar, doncs, crec que són fins a 10 jocs, a més pots posar els cascos i et queda la funda completament protegida. Total, que tens, bueno, si volies protegir la consola t'havies de comprar una nova funda, feia bastanta ràbia perquè al final dius, ostres, és que és un res, un mil·límetres, però no entra. Mirant la web de Skull & Co., perquè evidentment quan una cosa funciona per què canviar-ho, tret de les coses que us he comentat, vaig veure que Skull & Co. havia innovat amb la nova funda de Nintendo Switch, i és aquest catxo de plàstic, aquest tros de plàstic, i dius, però això, però anem a veure, però què és això, no? És a dir, com pots passar una cosa així de goma, que és rígida, és bastant rígid amb els agafadors, a passar aquest tros de plàstic. I em vaig atrevir, valia 19,99 i la veritat és que estic molt content del que serien aquests agafadors. Sí que és veritat que potser com a... no protegeix tant la consola a base de caigudes, també no sé si fins a quin punt aquesta silicona, o plàstic, siliconat, o digue-li com vulgui, podia protegir-te tant una consola, no? L'important de la Nintendo Switch és que no et caigui, però ja us dic que estic molt content perquè és que és molt més lleuger, és molt més fàcil de portar i a més et cap el dock, el dock de la OLED, el dock de la Switch normal no t'hi cap, vale? Ho he estat provant i no... has de fer bastanta pressió perquè t'hi càpiga, però té moltes avantatges que us les explico a continuació. El tema és el següent. Aquí tens el tros de plàstic i tu el que fas és, com si fos una carta, enfundes la Nintendo Switch dintre el tros de plàstic. I després, evidentment això puja i baixa, després tens com una petita, com un petit riell, vale? Que el que fas és el col·loques en aquí i pel que fa que la Switch ja no pugi ni baixi. I la veritat és que la sensació és boníssima en tots els aspectes, és molt còmoda, fa també que sigui més lleuger perquè al final és un tros de plàstic que no apreta completament res. A més, els agafadors, a veure si us sabré fer, també els pots treure, vale? Venen tres tipus d'agafadors, que també està molt bé, són fàcils de treure i de posar.
Si ho sabré posar, espereu, eh? Coses del directe. Sí, al final és seguir el riell i ja està. Vaja, no ho sabré posar, tio, no fotis. Així. Com us deia, és bastant fàcil de treure i posar. I et queden els gatillos, diguéssim, fora de la consola. Et queda agafada per aquest tros de plàstic que us he comentat, amb el qual no cau, vale? És a dir, és impossible que caigui. I el bo d'això és que tens tota la part superior completament a l'aire, vale? No tens aquest problema del jack, no se treurà mai la funda si jugues en el dock de la Nintendo Switch OLED. I a més la cosa bona és que mireu, la pota la pots treure, amb la qual no ho veureu aquí, però tu pots recolzar amb aquestes potes, és a dir, amb aquest suport, pots recolzar no de totes les posicions, perquè lògicament la pota sobresurt una mica, almenys amb aquests agafadors, no m'he provat amb els més petits, però jo utilitzo aquests que són els que em van millor. Sobresurt i llavors pots jugar, diguéssim, en mode completament tauleta, diguéssim, pots jugar amb la Nintendo Switch. Això us deixarem en l'enllaç si voleu a la descripció. Evidentment Nintendo no traiem cap rendiment, però crec que la Nintendo Switch sense aquests agafadors, si jugues en portàtil, és una consola incompleta. No sé si us en recordeu de Nintendo Wii U, la Wii U al tabletomando, el tinc per aquí, tenia, espereu un segon que se l'agafo, tenia el que seria una mica d'agafadors i feien, veus, realment és molt similar, eh? No sé si ho veureu. Tenia els agafadors i el feia molt més còmode, al final la Nintendo Switch no deixa ser l'evolució del tabletomando, eh? Evidentment molt més petit, una mica més pesada és la Nintendo Switch, vale? Em costa una mica veure'm a la càmera, perdoneu. I ja us dic, la Nintendo Switch el problema que tenia és això, que el fet de jugar estirat, sempre tota la pressió l'exercia sobre els Joy-Cons. Jo no sé si us passa a vosaltres, però jo li he fotut bastantes hores i a mi els riells dels Joy-Cons com que em van, no van sueltos ni sortiran, i déu-n'hi-do el bé que estan, eh? Jo crec que és perquè a més he jugat molt amb la funda, però jo crec que a molta gent li ha passat que se li ha com desllorigat una mica el que serien els riells amb els Joy-Cons, no? El fet de jugar amb la nova funda de Skull & Co, tota la pressió que exerceix se'n va completament al plàstic. Jo crec que la Switch no pateix res. A més aquí, com podeu veure, també tens, no sé si es veu, el plàstic cobreix per sobre la Switch, és el que us dic. Si jugues estirat al llit, no? Jo jugo molt, per exemple, de cantó al llit, i tot, faig molta pressió, diguéssim, el que serien en els extrems, però clar, tota se l'emporta el plàstic. La pots posar al dock, la pots posar completament al jack i pots jugar amb sobretaula. Us recomano molt aquesta opció de compra, són 19,99 i no m'ha trigat més d'una setmana d'enviament. La funda antiga sí que és veritat, vale? Aquesta és la funda, diguéssim, la inicial que vaig comprar-me de Skull & Co, diguéssim, de la goma, de la Switch de la Model 1, i la OLED amb la funda cap justa, però xiqui cap. És a dir, es tracta de que quan tu poses la consola potser has de fer una mica de força perquè entri, se't desfigura una mica la funda, però al final tanca a la perfecció, com podeu veure. És una funda molt còmoda, que la pots portar, doncs, si te'n vas de viatge, si has d'anar a casons familiars, a casons amics, a les quedades de Nintendo. Com podeu veure, no sé si es percep, però fa una mica de panxa, que és lògicament els Joy-Cons aquests, els suports dels Joy-Cons de la funda Skull & Co. Evidentment amb l'antiga no passava, però jo crec que igualment queda força protegida i la pots portar completament a tot arreu. Doncs res, aquest era el vídeo que us volia mostrar. Espero que, no sé si teniu uns altres accessoris que ens els expliqueu, els comenteu pel grup de Telegram o de Discord, o ens ho passeu per Twitter, i espero que us hagi agradat. I ja us dic, Skull & Co ha fet una gran feina amb aquesta readaptació de la seva funda per Nintendo Switch, en aquest cas l'OLED. No sé si han tret el mateix catxarro per la Nintendo Switch normal, la veritat és que ho desconec, però ja us dic, per mi, de lo millor que he tingut per com a suport de Nintendo Switch, millor que la primera versió, molt millor. Així que res, espero que us hagi agradat, subscriviu-vos i compartiu el vídeo si us ha semblat interessant. Moltes gràcies i fins la pròxima. Adeu!